Bueno, jo dir-li a la Maria i als Pinyols que fa molts anys que ens coneixem, eh? Ella va estar una directora d'infermeria de l'Hospital General de Catalunya, eh? I dir-li que a mi també fa patir. A mi fa patir. M'agradaria poder-te contestar, sí, Maria Àngels, tranquil·la, tindràs tot el que necessites en aquests moments. Tant de bo. El doctor Nolan, que és un cirurgià americà, va escriure un llibre que és Como morimos, que jo us el recomano, que diu que de totes les professions, la medicina és la que atrau a més persones angoixades per la mort. Per tant, tenint en compte les seves paraules i que era una persona molt sàvia, doncs penso que el que hem de fer és oferir a tots aquests professionals xerrades, jornades, que es pugui parlar d'aquest tema, perquè parlar d'aquest tema és alliberador, anivellador i catàrtic. O sigui, quan jo parlo d'aquest tema em sento bé. Quan som capaços doncs, de tractar i de poder explicar el que ens preocupa vers aquest tema, això ens anivella moltíssim, ens dona pau. Eh? I quan jo comparteixo que, per exemple, em preocuparia, doncs a mi m'agradaria doncs, de coses determinades, doncs al moment de morir m'agradaria un peu, ho volia a casa, el que vull que es faci amb el cos, etc etc. Poder parlar d'això vol dir que la persona ha arribat a una intel·ligència emocional evolucionada. Eh? Llavors, els professionals que tinguin millor evolució en la seva intel·ligència emocional, doncs, evidentment, seran els més capacitats per estar al costat de persones en procés de morir.